I agafem a l'aire, calfem un poquet i pugem a la bici per a recórrer la Ribera Alta. I ho fem amb una modalitat de ciclisme que té molts avantatges i de la qual és molt fan el nostre enginyer forestal Ferran Dalmau. Van a veure que s'ho passa pipa, miren. Hola, amics i amigues de la Via Verda. Avui ens anem de viatge per les tres valls de la Ribera Alta. La vall de l'Aigües, la vall de la Murta i la vall de la Casella. Ara es veiem. El cicloturisme d'Alforges és una modalitat de viatge que ens permet gaudir de la natura amb les bicicletes, dels amics, per a socialitzar d'una forma assossegada, d'una forma tranquil·la, d'una forma en la que el nostre impacte és molt menor. En les Alforges portem tot allò que necessitem per a passar el dia. Quan arribem dalt del port, sempre esperem a la persona que va més espai. Una eixida ahir de vore món sense gastar gasolina i anar per llocs on no pot clavar-se cap altre vehicle si no vas en bici o a peu. Gaudir de la natura. I de volta en quan te trobes algun amigatxo per ahir, per la muntanya. Avui hem pujat tot el que teníem que pujar i ara ja ens toca la baixada. Aquesta és una font que brolla i podem escoltar el soroll de l'aigua i totes les aus que hi ha, tots els ocells que hi ha en este bosc. Entre aquelles muntanyes i aquestes discorreix el riu Xúquer, on desemboca el riu Albaida i Cànyoles, que va cap a Ixàtila. En 1980 exactament vaig agarrar una bici amb els amics i vam anar a recórrer Espanya i vam estar 4 anys recorrent tot l'estat. I de tot el que replegàrem, en 1984 publicàrem un llibre que se diu Espanya en bici, que ha sigut el pioner i el primer que se va editar a l'estat espanyol per a fer viatges en bici. I pot haver anat a la Lluna i tornat en bicicleta, uns 500.000 quilòmetres. Bé, avui estem compartint una jornada de cicloturisme d'Alforges, com heu pogut veure, una forma de viatjar assossegada, poètica i sensual, en tots els sentits de la natura que van arribant conforme avances els quilòmetres, i convidar-vos a viatjar d'esta forma que és molt més respectuosa amb el nostre entorn, amb els nostres ecosistemes. Com sempre, salut, trellat i sostenibilitat.